Hola, molt bona vesprada. Dilluns comencem una nova setmana. Esperem que la gent disfruta d'este cap de setmana. Ara que ja podem fer aquestes eixides, però sempre respectant les normes, les limitacions i, sobretot, la distància de seguretat entre totes les persones. Estem en la setmana número 10 de confinament d'aquest estat d'alarma i a poc anem superant-ho. I anem veient com es recupera, per exemple, l'activitat comercial. Anem a centrar-nos en el teixit comercial de la ciutat de Gandia, perquè ja s'ha complert, per exemple, una setmana d'aquesta reobertura de les terrasses dels bars i restaurants i sembla que pel que hem vist dia rere dia, en tots els casos no s'han acomplert les, sobretot, la distància de 2 metres entre una taula i l'altra. Perquè la distància no és entre taula i taula, sinó entre la persona que està asseguda en una taula i l'altra persona que està asseguda en l'altra taula. De tot això ens parla el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia, Ferran Martínez, amb qui ha parlat el nostre company Enrique Bodí. Però, com a prèvia d'aquesta entrevista, anem a veure el vídeo que, sota el lema "Et toca a tu", s'ha editat des de l'Àrea Municipal de Comerç per a demanar aquesta responsabilitat i poder disfrutar amb seguretat d'aquesta reobertura del comerç de Gandia. Ens ha tocat a milions de persones estar confinades a casa. Ens ha tocat estar allunyats dels nostres. Ens ha tocat prescindir dels dies més assenyalats del calendari. Ens ha tocat inventar mons per als xiquets i xiquetes entre quatre parets. Ens ha tocat aprendre de nou a gaudir dels xicotets moments. Però també ens ha tocat baixar la persiana dels nostres restaurants, bars i botigues, sense saber si podríem tornar-la a pujar. Ens ha tocat fer front a un futur insospitat per al nostre negoci. Ens ha tocat establir noves mesures de seguretat i prevenció, a casa, al carrer i als establiments. Ens ha tocat repensar les fórmules de les nostres empreses i obrir-les al món. I ens ha tocat, a alguns, estar en la primera línia de foc. Però ara, et toca a tu. Donem suport al comerç i hostaleria de Gandia. Regidoria de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia. Gandia va destinar 2 milions d'euros per ajudar a autònoms, també a hostalers i comerços. I per a que ens conte tots els detalls d'esta nova subvenció que va aplicar l'Ajuntament de Gandia, tenim a l'altre costat al regidor de Polítiques Econòmiques, a Ferran Martínez. Bon dia i gràcies per atendre als micròfons d'esta casa, del grup de Gandia. Bon dia, gràcies a vosaltres. Ferran, aquestes noves subvencions que va aplicar l'Ajuntament de Gandia, exactament en què consisteixen? Molt bé, com molt bé has dit tu, es tracta de formar part de tot el paquet que es va aprovar en el seu dia per el Foro Econòmic i Social, on estan totes les forces polítiques i socials, els sindicats i les organitzacions empresarials, i esta era una de les mesures més importants. Forma part d'un poc la filosofia que estem intentant en l'Ajuntament de Gandia, i és que ningú es queda enrere, és a dir, que aquelles persones que formen part del teixit productiu de la ciutat i que no han cobrat o no han arribat a cobrar les ajudes, per exemple, en aquest cas, les de subvencions que la Generalitat de 1.500 euros que va llançar i que va acabar el termini el 4 de maig, doncs els que no arriben ahir, nosaltres contribuir a ajudar a aquesta gent. T'he de dir que va dirigit a comerç minorista, hostaleria i serveis. A diferència de la Generalitat, no va dirigida a la persona, va dirigida, diguem-ne, buscant, òbviament, sempre l'últim destinatari és la persona, però va en l'objectiu de mantenir el teixit comercial de la ciutat, és a dir, totes aquelles persones. I ahir entraríem en els tres principis bàsics que dirigeixen totes les condicions d'aquesta convocatòria de subvencions. No? I són, exactament, Ferran, quins serien aquests requisits? Sí, a veure,
D'entrada, va dirigit a persones que tinguin un local obert al públic, local d'ús exclusiu comercial, val? Que hagin estat tancats pel decret d'alarma, obligats pel decret d'alarma. I, per exemple, no entrarien aquells que sí que podien obrir i que van decidir no obrir. I, per últim, és complementari, és incompatible amb les subvencions, per exemple, que comentava de la Generalitat. I poden ser autònoms, microempreses i xicotetes empreses. Val? És que desenvolupen, com dic, activitat en un local d'ús exclusiu comercial. Que hagin estat que els locals tinguin menys de 400 metres quadrats. Aquí hem establit tres excepcions, que venen, són les botigues d'electrodomèstics de mobles o, per exemple, de pràctica deportiva dins d'un local, en aquest cas són la majoria dels gimnasos, millor dit, són els gimnasos. Per què? Perquè aquests tres sectors, la dimensió del local, un local gran, és inherent a la seva activitat. Per tant, aplicar aquesta limitació seria penalitzar-los. No? També, com dic, estarien inclosos en aquestes tres categories. Que hagin estat d'alta entre l'1 de gener i el 14 de març, d'alta com a empresa activa, i que hagin continuat i que es comprometen a continuar fins al 31 de desembre. I, a més, que mantinguen almenys el 50% de la plantilla fins a final d'any, també, fins al 31 de desembre. També, i aquest tema és molt important, han de complir escrupolosament, rigorosament, tots els protocols i requisits marcats per l'autoritat sanitària derivats del Covid-19, no? És a dir, vull dir que, per exemple, ara, en tota la situació que tenim d'implantació de les terrasses i apertura del comerç, sobretot en les terrasses que hem tingut algun tipus d'incidència, la conseqüència de suportar una sanció per no compliment, pues no sols li afecta la pròpia sanció, sinó, a més, deixaria de tindre dret a poder cobrar aquesta subvenció. I la subvenció, en definitiva, és, com està condicionada a haver o no percebut, a que no hagi percebut, la subvenció de la Generalitat i aquestes subvencions encara no estan acabades d'assignar, no hem pogut establir la quantia exacta. Però sí que hem decidit un principi que també ens ha, unànimement a més, que creguem que és preferible que tot el que tinga dret a cobrar-ho la cobre, encara que cobre una quantia menor d'aquests 1.500 euros que ens havien marcat com a objectiu. És a dir, el termini començarà segurament a finals de la setmana que ve o a principi de l'altre, el termini de sol·licitud. Hi haurà 20 dies hàbils, que són pràcticament un mes, per a poder sol·licitar-la, i la gent estiga tranquil·la perquè no la percibirà o no se li assignarà la subvenció als primers que arriben, sinó a tots els que complisquen els requisits de la convocatòria, que ja anirem explicant els aspectes, com dic, més importants d'elles. Però en línies generals, aquestes són, podríem dir, les línies bàsiques, les línies fonamentals per a poder percebir aquesta subvenció i contribuir d'alguna manera a superar, que al final d'això és del que es tracta, a superar, a mitigar els efectes negatius del tancament, reactivar i reactivar un poc l'activitat en tota classe de garanties. Regidor, Ferran, la qüestió de qualsevol persona que estigui interessada, què és el que ha de fer exactament per a poder tindre aquest tipus d'ajudes? Com dic, la setmana que ve, quan es publiquen les bases en el Boletí Oficial de la província, començarà el termini, la setmana a finals de la setmana que ve. Hem habilitat un equip específic per a tramitar-les i publicitarem adequadament on i com s'ha de fer. S'ha de fer telemàticament, a més, a través d'una adreça concreta, que un traçat concret per a poder fer-la, que publicitarem, com dic, la setmana que ve, i ja dic, tenen temps de sobre tota la gent
que també lògicament poden recórrer per a demanar més informació als les vies que tenim obertes, tant en l'àrea de comerç com en la pròpia web de l'Ajuntament o la pròpia oficina d'ajuda als autònoms i empreses, poden consultar les característiques d'aquesta convocatòria de subvencions, com dic. Senyor Martínez, estem parlant d'un pla, un pla d'activació de l'economia local, un pla viu, en qualsevol cas, que si és necessari més diners per part de l'Ajuntament, ja s'ha compromès l'Ajuntament a habilitar i ser muntant de cara a un futur. Aquesta qüestió és perquè és necessari. Estem parlant d'una pandèmia i un compromís per part del govern municipal i inclús de l'oposició per a tirar endavant aquesta sèrie de mesures, no, Ferran? Sí, la veritat és que mentre puguem, és una de les nostres prioritats ara. A més, com no pot ser d'altra manera, la vessant sanitària, la vessant de benestar social, que són les fonamentals i primeres i les que ens han ocupat, sobretot en les primeres setmanes de la crisi, seguiran ocupant-nos, òbviament, perquè, com dic, la prioritat, la tercera pota és precisament la de la reactivació econòmica, la promoció econòmica. I, efectivament, aquesta filosofia que ha generat aquesta iniciativa de dir anem a complementar les mesures on no arriba, les mesures d'altres administracions on no arriba la població de Gandia, intentarem complementar-les en iniciatives municipals. En aquests moments, perquè ho ha fet la publicitat la senyora alcaldessa, de fet hem agafat ja per a estudiar les ajudes que s'han fet públiques per exemple de turisme, és a dir, per a poder també fer un programa semblant dirigit al sector turístic per a tots aquells que, per exemple, no hagin pogut concórrer, ara està el període d'obert de les subvencions de la Generalitat per al sector turístic, pues, la idea és estudiar si podem contribuir a arribar a aquelles persones que no hagin pogut beneficiar-se. I aquesta qüestió, com dic, és una qüestió que intentarem seguir practicant, clar, dins de les nostres limitacions competencials. L'Ajuntament, per exemple, pot dedicar a crear iniciatives com aquestes en uns sectors, però en altres no. Per exemple, en els sectors primaris, l'agricultura, la ramaderia i la pesca, que ara ha tret la conselleria també unes ajudes, en el cas de l'Ajuntament no tenim competències per a poder actuar per ahí. Però sí, per exemple, en el cas que estem parlant de comerç, sí també en el tema de turisme i probablement també en el tema cultural, que seria una tercera... Però estem actuant prudentment, esperant a veure si apareixen, si se creen aquestes línies d'ajuda a nivell de les instàncies superiors, veure quin alcanç tenen per a nosaltres actuar sobre aquells a qui no li s'arriba, com dic. Perquè, Ferran, comparativament, l'Ajuntament de Gandia, i parla d'altres administracions, com pugui ser, per exemple, la Generalitat, 2 milions d'euros són molts diners per a un ajuntament, i més en el cas de Gandia, en tot el tema de l'austeritat, el tema pressupostari que arrastra des de fa anys. Comparativament, estava inclús comentant el president de la patronal de FAES, el senyor Tur, això, estem parlant d'uns, al voltant, més o menys, en el cas de Gandia, uns 200 euros per habitant, mentre que la Generalitat, al voltant d'uns 11 euros per habitant. Comparativament són molts diners, evidentment. Sí, comparativament ho són. Probablement molta gent pensarà que potser no és suficient, però sí que és veritat que és un programa que, com deia l'altre dia també, que recordar l'alcaldessa, és a dir, no hi ha comunitats senceres que han creat una línia de subvenció semblant a la nostra, inclús de menor quantia, és a dir, sí que és un esforç important per l'Ajuntament, sí que és possible gràcies a la utilització dels remanents de tesoreria, en aquest cas una partida global de 4 milions i mig, que dels quals aquí anem a gastar de 2, podríem dir, que és pràcticament la meitat d'aquest destí, i efectivament és una partida important. Jo crec que les subvencions, ja veurem com queda per cada un dels sol·licitants en funció de quin ha sigut l'impacte de les subvencions, però bueno, jo crec que serà almenys una ajuda per a que la gent pugui entrar ja en aquesta
normalitat, encara que la normalitat siga distinta, però en una certa normalitat. No? Uh-huh. Ara, Perdona. No, que precisament ara en la reapertura del comerç i de l'hostaleria, en el comerç vegem que ha obert pràcticament el 80% del comerç i això, a més, vegem que comença a rodar almenys no com abans, no de forma òbviament satisfactòria, sobretot perquè el comerç porta 2 mesos tancats, la majoria del comerç. És a dir, però sí que vegem que hi ha una certa predisposició per part de del consumidor i la ciutadania de recuperar una certa normalitat també. No? Nosaltres estem reforçant la campanya que hem iniciat també de recolzament, de donar suport al comerç i a l'hostaleria, perquè pensem que és el moment, no? És a dir, sense complir totes les normes, com dic, de prevenció establides i perquè la crisi sanitària no ha acabat, que això és el que ens ha passat en l'apertura de l'hostaleria en un principi, que va ser una miqueta desconcertant, perquè es van produir imatges francament no desitjables, perquè es produïen aglomeracions de taules. Ara, realment, després de l'actuació dels inspectors de comerç i ajudats en la inestimable col·laboració de la policia local, us ha aconseguit reconduir la situació i la pràctica major, la immensa majoria de les terrasses estan realitzant el seu treball de forma més o menys adequada, i una sols és una minoria que lògicament estem actuant i actuarem per a evitar aquestes conductes i aquestes situacions que no són desitjables, són reprobables de fet. Ferran, estava comentant precisament ja el fil del que està dient d'aquestes denúncies a hostalers que no estan complint les mesures de seguretat, òbviament, però sí que n'hi ha una queixa generalitzada per part del sector al respecte. Es va plantejar en el seu moment habilitar una sèrie de... augmentar en la quantitat de metres quadrats en les terrasses per a tindre aquesta disponibilitat de, ja que està la distància social és major, poder disposar d'aquesta major superfície també. En aquest sentit, les queixes dels hostalers anaven per ahí, que no està tenint-se en compte aquesta sèrie de paràmetres. En aquest sentit, què té que dir també, senyor Martínez? Sí, la veritat és que quan des de l'Ajuntament promoguérem la modificació de l'ordenança, de la nova ordenança que s'ha aprovat recentment, per a poder actuar amb flexibilitat, era eixa la idea d'intentar ampliar la superfície on es poguera, perquè no perdem de vista que hi ha determinats impediments físics. És a dir, si una terrassa té un accés d'un vado i a l'altre costat l'entrada d'un comerç, pues difícilment podrà ampliar la superfície. No? Però, a més d'això, dins dels marges que es poguera, pues, actuar. Però sí que és cert que la legislació, l'ordre ministerial que estableix la regulació de les terrasses en la fase 1 i 2, determina en gran mesura quines són les condicions i posa limitacions. És a dir, la primera és que redueix en la mateixa superfície el volum de taules i caïdes a un 50%. A més, respectant i mantenint la distància entre taules de 2 metres. Dona la possibilitat als ajuntaments de que poden ampliar, però sense que aquesta ampliació vagi en prejudici de l'espai del vianant. És a dir, si ampliem una superfície traguent-la al vianant, hem de reposar-la d'una altra manera, en el mateix carrer. Eixa és la gran cosa. Per això, el que hem fet és demanar que sol·licitaren l'ampliació de terrassa i estem atenent. De fet, són 160 allà els hostalers que han rebut la visita i dels inspectors de comerç i han acordat quin és el format de la terrassa. En la immensa majoria han pogut ampliar un espai, uns més, altres menys, però en la majoria han pogut ampliar, però aquestes limitacions que parlàvem, les característiques físiques, les dificultats físiques, els límits físics, més
tota la regulació legal que he mencionat són les que fiquen coto a aquestes possibilitats. Li puc assegurar que el departament està actuant amb absoluta generositat, apurant al màxim dins del marge legal, òbviament. I crec que la immensa majoria dels hostalers que han rebut aquesta visita ja han arribat una miqueta a l'acord de la superfície i el número de mòduls, crec que en línies generals estan satisfets. Ja dic, és una minoria, fins ara crec que han sigut quatre, fins a data d'ahir nit s'han produït quatre o cinc sancions, la majoria d'elles és per tindre més mòduls dels que tocava, però, tot a repetir, és una situació minoritària en el sector. La majoria està complint, efectivament, aquestes quanties, aquestes dimensions que el Departament de Comerç li ha marcat. Està comprovant la policia local i efectivament, excepte, ja dic, una minoria. El problema també el tenim, no tant dels hostalers, que un dia, com dic, encara que siguem minoria, sinó també en el comportament de molts dels usuaris. És a dir, no podem apelotonar-nos en una taula. Si hi ha una taula, se té que mantenir la distància de seguretat de 2 metres o usar mascareta. És a dir, aquesta és la normativa. És a dir, el que no pot ser és en una taula de 4 que estiguin 8 persones sentades allí, tots tocant-se. Això és algo que hem d'acostumar-nos. Estem gaudint d'un espai major de llibertat, podríem dir. Hem recuperat d'alguna manera una part mínima d'aquesta normalitat. Però si fem les coses bé, com les hem fet fins ara, que en el confinament la ciutadania ha tingut un comportament exemplar i pràcticament les incidències s'han reduït a la mínima expressió, si ho fem, continuem fent les coses bé, anirem avançant i en 2 mesos estarem en la... 2 mesos no, a principi, a mitjà finals de juny, entraríem en el que s'anomena la nova normalitat, que no serà el que era, però s'assemblarà molt. No? És a dir, però hem de fer les coses bé, que això no ha passat. És a dir, és que hem de tindre paciència. És a dir, jo comprenc que tot el món portem molts mesos en casa, 2 mesos quasi en casa, i tots tenim unes ganes loques d'eixir. I ha que eixir, però mantenint eixes condicions i eixes prevencions que ens marca, que ens obliga l'autoritat sanitària, que és la que té que marcar-nos la pauta en cada moment. Vull comentar 2 iniciatives que s'hi posaran en marxa, dimarts, dimecres, quan tinguem disponibilitat final. Una és anem a realitzar una sèrie de xerrades per gent especialitzada en temes de desinfecció, prevenció, per una banda en comerç i una altra hostaleria, podrà, telemàticament, òbviament, podrà connectar-se amb el món a través de webinar i seran, no tenim límit, pot apuntar-se tot el que vulgui i seran informatives molt curtes, 1 hora, i seran molt útils. I la segona és que per ajudar a la gent a entendre els límits, la normativa, els hàbits que hem de mantindre, se va crear uns equips d'informadors que passejaran per la ciutat en les hores punta, informant a tot el món que passeja, fa esports, se senta a una terrassa o fa cues en el comerç, de què és el que ha de fer, com ho ha de fer, etc. No? Creguem que en tot això pues, anirem gaudint d'esta nova situació d'una major apertura i avançant, sobretot, cap a una normalitat més completa, sense cap alteració ni cap problema. Vamos. Fran Martínez, regidor de Polítiques Econòmiques de l'Ajuntament de Gandia, gràcies i enhorabona per aquest tipus d'iniciatives i subvencions, recordem, a autònoms, també a empresaris del sector de l'hostaleria i, com no, del xicotet comerç. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Ahí estava, aquesta interessant entrevista a Ferran Martínez. Anirem ampliant i actualitzant aquesta informació al respecte de la desescalada que afecta a l'activitat comercial així a la ciutat de Gandia. Què ens queda? El conte de Lola Camarena. Ja sabem que fins a divendres estarem estarà acompanyant-nos Lola Camarena, que ja reprèn l'activitat en la biblioteca. Així és que
durant tota aquesta setmana disfrutem del conte de Lola Camarena, que avui està també amb nosaltres. Demà els esperem amb un altre programa, així els parlarem dels preparatius per a la reobertura d'una de les grans superfícies comercials de la nostra ciutat, com és el centre comercial La Vital. I també veurem com ha anat la reobertura del primer autocine de tot l'estat espanyol que ha reprès la seva activitat i que el tenim així al costat, Autocine Drive-In. Serà això demà. Ara disfruten del conte amb Lola Camarena. Gràcies i fins a demà. Hola, bon dia a tots i totes. Com esteu per casa? Mireu, avui he portat un llibre que és superdivertit. Ja veureu, molt de vosaltres el coneixereu perquè jo el prestem molt a les biblioteques de Gandia. Però per als que no el conegueu, molta atenció. És un llibre que es diu Quan naix un monstre, de Sean Taylor, amb il·lustracions de Nick Sharratt, i és d'una editorial que fa àlbums il·lustrats meravellosos. L'editorial Joventut, a mi m'encanta. Nosaltres a la biblioteca ne tenim moltíssims d'aquesta editorial. I este conte, que és un poc especial, diu així. Quan naix un monstre, poden passar dos coses. O bé que és un monstre que viu allà, en un bosc molt llunyà, o bé que el monstre estiga baix del teu llit. Aleshores, si el monstre viu allà, en un bosc molt llunyà, doncs ja està, ja s'acaba la història, doncs ja s'ho farà ell per allà. Però si el monstre viu baix del teu llit, hi ha dues possibilitats. O bé que isca de baix del llit i se te menja, o bé que es feu amics i que te l'emportes a l'escola. Si te se menja, pues ja s'acaba la història, perquè te se menja pim pam pum fuera. Però si resulta que es feu amics i te s'emporta a l'escola, poden hi haure dos possibilitats. Bé, que vaig a l'escola, es faig amic dels teus amics, que es faig de l'equip de bàsquet, que faig els deures i m'encanta anar a l'escola, o bé que es menja al director. A veure, si està super tranquil en classe i de lo més adaptat, pues ja està, ja s'acaba la història. Però si es menja el director, poden passar dos coses. Que faci nyam nyam, bugui bugui bugui, o que grunyisca i faci eusenc. I se'n vagi a travessar la paret de l'escola. Si fa bugui bugui, pues ja està, està content, pues ja s'acaba la història, que voleu que vos diga. Però si se'n va a travessar la porta de l'escola, hi ha dues possibilitats. O bé que estiga ahí sentaet al banc, rascant-se el pèl, o bé que faci una respiració profunda i que busque el camí per arribar a un bosc molt llunyà. Si està ahí sentaet al banc, de lo més bé, ara em rasca, ara em pica, pues ja s'acaba la història. Però si decidís anar-se'n a buscar un bosc molt llunyà, poden passar dues coses. Primera, que decidisca passar la nit en un hotel dels cars, o bé que rodege a la part de darrere d'eix hotel dels cars i vega en el poal de la basura un paraules i agafe el paraules i decidisca passar la nit baix del paraules. Si dorm a un hotel dels cars, pues ja s'acaba la història. Però si decidís passar la nit baix del paraules, hi ha dues possibilitats. O bé que una de les xiques que treballa allí en la cuina isca i li tire un plat de crema de verdures per damunt, o bé que la xica que treballa a la cuina isca i es quede parà mirant al monstre. Bueno, si la xica que treballa a la cuina li tira la crema de verdures per damunt, pues ja s'acaba la història, ja s'acaba, perquè no té més. Però, si el monstre es queda mirant aquella xica que s'ha quedat mirant-lo a ell, n'hi ha dues possibilitats. Una, que el monstre comenci a grunyir i se'n vagi darrere d'ell i la xica comença a dir socors, socors. O bé, que el monstre li regale una rosa a la jove i s'enamoren. Bueno, si la xica jove se n'anà corregents perquè estava de lo més assustat quan el monstre anava darrere d'ell, pues ja s'acaba la història. Però si s'enamoren, n'hi ha dues possibilitats. Atenció, una, que ella li faci un petonet a ell i que el monstre de repent es convertisca en un jove atractiu, guapíssim, ideal, com passa en els contes. O bé, que
Ei, li faccia un beset a ella i que ella es convertisca en un monstre. Bueno, si el monstre es transforma en un jove atractiu, pues ja està, ja s'acaba la història, punto i final. Però, si és ella la que s'ha convertit en un monstre, hi ha dues possibilitats. O bé el monstre diu, ai, aixina gent ja no m'agrades gens, o bé el monstre diu, mira, jo sóc un monstre, tu eres una monstrua, ens casem perquè estem enamorats. Així que, si el monstre diu, pues ja està. Però, si decideixen casar-se, hi ha dos possibilitats. O bé, viuen feliços i tenen un bebè monstre, o es mengen l'un a l'altre. Clar, si es mengen un a l'altre, pues ja s'acaba la història, que vos tinc que dir. Però, si tenen un bebè i este bebè se'n va a un bosc molt llunyà, hi ha dos possibilitats. O bé, que este monstre es quede allí, en eixe bosc llunyà, o bé, que eixe monstre visca baix del teu llit. I com no tinc ganes de tornar a començar esta història que no té fi, el conte del monstre s'ha acabat, però espere que no vos haja assustat. Moltes gràcies.